Bueno, bon dia, Víctor. Bon dia. Us ha sentat bé aquesta setmana de, bueno, de peró en la Lliga? Creus que començareu la pròxima amb més força? Sí, sí, sempre van bé aquestes setmanes per seguir treballant, per inclús millorar físicament el no tenir partit de Lliga al cap de setmana i sí, anirà, jo crec que anirà molt bé per afrontar la setmana que ve el partit amb moltes ganes i amb força. En què ha incidit més el míster? Un tema més tàctic o un tema més anímic? No, ha sigut una setmana, doncs, hem fet una mica de tot, hem figut, doncs, ja dic, hagut dies de més físic per augmentar la càrrega i millorar en tema físic, i també hi ha hagut exercicis de tàctica i de millorar en el sentit tàctic que també ho hem de fer. Hola, Víctor. Com definiries ara mateix l'estat anímic del vestidor després d'aquestes derrotes, sobretot l'última, per com es va produir? Com esteu ara mateix? Bé, jo el vestidor el veig molt bé. Sí que és veritat que la derrota, doncs, en l'últim moment, doncs, després del partit i els dies després estàs tocat, però bueno, hem de fer borrón i cuenta nueva i pensar en el següent partit, que és l'important. S'ha incidit molt en els errors defensius, en una mica les dificultats que també teniu a l'hora de treure la pilota a jugada, que són coses bàsiques en un patró com el del míster, no? Que li agrada també portar la iniciativa. Tot això creus que costarà resoldre-ho o és una qüestió de simplement que es compenetrin totes les peces? No sé, si ho veieu molt complicat. No, jo no ho veig pas molt complicat. Sí que el que he dit, hem estat treballant tot això aquesta setmana i encara tenim una altra setmana abans del partit per treballar i jo crec que és això, que es compenetrin totes les peces bé i al final, doncs, amb el treball anirà sortint. Va dir a l'acabar el partit, doncs, el Sergio, l'entrenador, que, doncs, aquestes setmanes potser inclús serien més beneficioses o els hi preocupava més treballar l'aspecte anímic que no pas, doncs, el que seria pròpiament preparar el partit. Us ha anat bé, ja ho has dit abans, doncs, que una mica, doncs, que heu fet net, però us ha anat bé, doncs, d'alguna manera, heu fet alguna mica de teràpia col·lectiva, heu parlat entre vosaltres, exactament, per saber exactament com us trobeu, quin és el vostre moment? No, sí, el que he dit, es va parlar i es parla sobretot els dies posteriors al partit, però després s'ha de pensar en el següent, en el que ve, que és l'important, i ja et dic, l'equip el veig molt bé i amb moltes ganes de que arribi ja al partit. Bon dia, Víctor. Bon dia. En el teu cas particular, tu al començar la temporada t'esperaves ser titular a tots els partits, un dels pocs que heu estat, de fet, juntament amb el Víctor Sánchez i l'Àlvaro com a jugadors de camp. Bueno, jo crec que tots, doncs, durant la pretemporada ho donem tot perquè sigui així, i en el meu cas ha sigut així. De moment estic content, estan confiant en mi i crec que estic responent, i així espero que segueixi igual. Víctor, jo et volia demanar, en el teu cas, com deia el company, has estat titular a tots els partits. M'agradaria saber com valores per això la competència, potser des de la teva banda, que és la de ser el titular i tenir competència que et pressiona des de darrere. Pues, jo crec que sempre és positiu tenir competència, sempre et fa donar-ho tot, et fa, pues, no relaxar-te en cap moment, perquè a més la competència que hi ha, que és bur i que és molt bona, pues, en qualsevol moment que et despistis et pot passar per sobre i ser ell el que sigui el titular o el que tingui més minuts. Bon dia, Víctor. Jo vull preguntar, els dubtes que hi ha de la gent de fora sobre l'equip, creus que us poden afectar a vosaltres o pot fer que vosaltres també comenceu una miqueta a dubtar de tot plegat? No, jo crec que de tot allò ens hem d'aïllar, sí que tenim confiança en nosaltres mateixos i hem de seguir amb la mateixa dinàmica, no? No hem de fer cas als possibles dubtes que hi hagin fora, perquè nosaltres no en tenim cap, així que estem tranquils.